Sí, vam guanyar un viatge a Hollywood per gravar un videoclip. Serem les noves estrelles de Hollywood! Ajudeu els vikings a anar a Hollywood! Molt bé! Benvinguts a Hollywood! Benvinguts a la meva humil caseta. T'hem portat un detall de Noruega. Formatge de cabra. Sí. Ai, quins records, Hem de preparar-nos per la gravació del videoclip de la setmana que ve. Vinga, des del principi. Un cop més. 1, 2 i 3. Pa, ca, parà, pa, ca, bé! Hola, nois. T'interessaria fer una prova de càmera? És per una gran pel·lícula. És amb el Brad Pitt. Què dius ara? Amb el Brad Pitt? Brad Pitt! Què? Tu també la veus tan guapa? No. Em dol que et saltessis l'assaig per fer una audició, Mina. Bé, sí, al final la Bella farà el teu duo amb el Marcus. Did you listen to my prayers? 'Cause there's something in the air. Sé el que va passar a la nit. Love is all I need. Estàs bé? Sí. Crec que ara només vull ballar. I was waiting for love. You came over, got my hopes up. La vida és com un gran càsting. Around me while we danced on the